El modernisme català. A finals del segle XIX, el progrés científic produeix una explosió demogràfica i comencen les migracions de la gent del camp cap a Barcelona, que viu una expansió urbanística important. El catalanisme polític nascut durant la Renaixença pren força amb Enric Prat de la Riba, que pensa que Catalunya ha de ser un país modern, en contra d'un estat espanyol endarrerit, que a sobre viu el desastre de la pèrdua de Cuba i les Filipines el 1898. A nivell artístic, el modernisme europeu vol innovar a les arts plàstiques, la música i la literatura, valorar l'artista i reivindicar el passat de les nacions. S'instal·la també a Catalunya i durarà 20 anys. Comença amb l'Exposició Universal de Barcelona el 1888, continua amb les 5 festes modernistes de Sitges, les noves revistes que vehiculaven textos i imatges del moviment, la fundació de l'Institut d'Estudis Catalans el 1907 i acaba amb la mort de Joan Maragall el 1911. A dins del modernisme català trobem dues tendències bàsiques. Per una banda, l'esteticisme o decadentisme, que valora la vida bohèmia sense convencions socials i lliure, encara que hi hagi una bohèmia negra i pobra, viscuda per Joan Puig i Ferrater i Ignasi Iglesias, per exemple, i una altra bohèmia daurada, la dels artistes fills de la burgesia, que no necessiten vendre el seu art i viuen dels diners dels pares, com la de Joan Maragall o Santiago Rossinyol. Per l'altra banda, hi ha el regeneracionisme, que vol construir una Catalunya moderna, cerca la transformació social i està interessat en la llengua catalana. Pel que fa a la poesia modernista catalana, s'ha de citar Joan Maragall i l'escola mallorquina. Joan Maragall tenia una família benestant dedicada a la indústria tèxtil, però va fer dret i va acabar abandonant l'advocacia per ser intel·lectual, escriure als diaris, anar a l'Ateneu barcelonès i mirar de ser un guia social. Es va casar amb Clara Noble i tingué 13 fills. Els polítics Pasqual i Ernest Maragall són nets seus. Era catalanista i regeneracionista. La seva obra comença amb el llibre Poesies, el 1895, dedicat a la natura, que conté La vaca cega. Poc després fa el poema Oda a Espanya, on intenta que Espanya tingui en compte tots els seus fills i llurs paraules diverses. El seu període vitalista, a partir de 1900, s'inicia amb visions i cants, on cerca l'ànima del poble català i els seus personatges llegendaris, com el bandoler Joan de Serrallonga, i que conté la primera part del Comte Arnau. El 1903 elabora la teoria de la paraula viva, sobre la relació entre els poetes i la inspiració, creadora de mots, on defensa que el poeta s'ha de sentir immers a la natura, impregnar-se i llavors escriure a raig, sense retocar res d'allò escrit. Ho explica el discurs elogi de la paraula, 1905, fet per la presentació com a president de l'Ateneu barcelonès. El 1904 torna a la natura, però sota la mirada de Déu, que emociona el poeta, a la manera romàntica, amb el llibre Les disperses, que conté el poema La ginesta. El 1906 publica Enllà, amb la segona part del Comte Arnau, i poc després la de Nova Barcelona, que conté dues parts, una escrita abans de la Setmana Tràgica, on es mostra vitalista i regeneracionista, i l'altra després, preocupat pel moviment obrer i el clima social. El seu darrer llibre és Seqüències, amb la tercera part del Comte Arnau i el seu cant espiritual sobre la seva preocupació per la fe cristiana. La Setmana Tràgica va ser una vaga general a Barcelona que va durar 7 dies entre juliol i agost de 1909. La gent s'oposava a l'enviament de reservistes, és a dir, exsoldats, a la guerra colonial d'Espanya contra el Marroc. Va acabar violentament, amb 100 morts i una repressió governamental posterior que provocà l'afusellament del pensador anarquista Francesc Ferrer i Guàrdia. Joan Maragall va escriure l'article La ciutat del perdó per conciliar inútilment les parts enfrontades, demanant evitar la pena de mort. Els darrers anys de la seva vida, doncs, va ser un líder d'opinió venerat per tothom. Una de les seves millors obres és El Comte Arnau, un llarg poema compost en 3 moments de la seva vida i evolució personal. Explica una llegenda basada en un mort vivent, el Comte Arnau, condemnat per l'eternitat a vagar pels boscos i camps purgant els seus pecats, ja que fou un noble ple de maldat amb els seus serfs i infidel a la seva dona. En la primera part, el comte és orgullós, com el geni modernista solitari, i no renuncia al goig i als plaers del cos, atropellant els dèbils si cal. Rapta l'abadessa Adelaisa i després de seduir-la l'abandona. En la segona part és un personatge tràgic, fantasmal, que cerca el perdó de la seva dona pels seus crims, i així s'assembla més al Comte Arnau de la lírica popular anònima, vagant a cavall pel Ripollès, envoltat de llops. A la tercera part torna a ser individualista i cerca salvar el món, com una mena de messies per als catalans. L'escola mallorquina és una generació de poetes de les Illes Balears, que van escriure entre 1900 i 1938, de classe social burgesa i conservadora, amb una gran formació clàssica grecollatina i que treballen molt la forma mètrica, tant la mètrica com el ritme com les figures retòriques. El tema principal de les seves obres és la contemplació de la natura. Són mossèn Miquel Costa i Llobera, el poema principal del qual és L'Opí de Formentor, Maria Antònia Salvà, que parla de la naturalesa a cel d'hora baixa,
i Joan Alcover, que primer fou conservador i després es tornà vitalista i crea La Balanguera, que és el poema esdevingut himne oficial de les Illes Balears actualment. També és famós pel poema Desolació, sobre la mort de la seva primera dona i dos dels seus fills. Quant a la novel·la catalana modernista, recordem que després de 3 segles sense novel·la en català, la Renaixença havia recuperat el gènere amb la novel·la històrica i els relats costumistes. Narcís Oller havia arribat a fer novel·la realista i Joaquim Ruyra, a Jacober, del 1902, havia fet una novel·la de naturalisme determinista a l'estil d'Émile Zola. Per tant, les novel·les modernistes parteixen del naturalisme determinista i afegeixen l'estètica, el fatalisme i la sentimentalitat típiques del fin de segle, per commoure el lector. El gran tema és la inadaptació de l'individu dins la societat. L'art li serveix per interpretar la realitat, com si fos una arma, o ell fos un sacerdot d'una religió pròpia. Els novel·listes aconsegueixen tenir molt públic. Es publica més i es fan novel·les de fulletó que es donen als diaris setmanalment. Les característiques principals de la narrativa modernista són aquestes. Primera, presenten històries ubicades en ambients rurals, que no són llocs idíl·lics sinó difícils. En algunes obres es tornen eteris i poc realistes, sobretot en el cas de la novel·la decadentista o simbolista. Segona, els protagonistes són solitaris, marginats, animalitzats o bé representen l'artista modernista enfrontat al món. La societat, en canvi, es presenta com una massa, gregària, una força informe de destrucció del protagonista. Tercera, la natura és una força oculta i les passions humanes i els instints bàsics provoquen tot junt el combat de forces oposades, de l'esperit contra la matèria, o del vici contra la virtut, o del bé contra el mal. Quarta, la llengua que utilitzen els personatges és molt viva i colpidora, i Raimon Casellas l'anomena llengua mascle. Cinquena, alguns temes són amorals o voregen la blasfèmia. Per exemple, s'expliciten actes sexuals dins d'una catedral o violacions dins d'una ermita. Sisena, es fa més conte o novel·la breu que novel·la llarga, cercant la intensitat, més que el retrat detallat o les trames complexes. Setena, són obres subjectives, amb fantasia, simbolisme, elements onírics o irreals, com de somni, tant en llocs com en fets com en personatges. Per això semblen poemes en prosa, plens de figures retòriques, però evidentment sense rima ni mètrica. Els principals autors i obres de la narrativa modernista catalana són Raimon Casellas, Prudenci Bertrana, Joaquim Ruyra i Víctor Català. Raimon Casellas fou periodista de La Vanguardia i l'Avenç, un crític d'art famós. Va anar a París amb Casas i Rossinyol seguint l'art per l'art i l'anarquisme, però acabà sent burgès i escrivint a La Veu de Catalunya. La seva millor novel·la és Els sots feréstecs. En ella, mossèn Llàtzer, un capellà rural a Montmany, s'enfronta als seus primitius habitants que viuen en coves subterrànies i no volen reconstruir l'església. Una prostituta vol fer-lo pecar. S'hi enfronten el bé, que és aquest home sol, i el mal, que és el poble. Els contes de Raimon Casellas estan recollits a Les multituds i Llibre d'històries. També contenen la visió pessimista sobre la gent, manipulable i capaç de situacions violentes, com amotinar-se durant una execució pública al garrot perquè el reu no ha pronunciat cap paraula de comiat. Prudenci Bertrana era fill de família terratinent endeutada, fill de tordera, pintor i mestre de dibuix, catalanista d'esquerres, i va acabar escrivint a la premsa satírica barcelonina. Va ser periodista, autor de teatre i crític teatral, però se li van morir 3 fills i es va integrar poc a la capital. Tornava sovint a Girona. Escriu narracions com Proses bàrbares, que és un cant a la natura, als animals i vegetals, i també una novel·la, Josafat, el 1906, que causa un gran escàndol social pel seu argument. Josafat és un antic pastor, un home fort com un toro que ara fa de campaner a la catedral de Girona. Encara és verge quan coneix la Pepona, que era una antiga pastora de la qual estava enamorat, i la Fineta, que són prostitutes totes dues en un lloc vora la catedral. La Pepona no li fa cas, però la Fineta el sedueix i arriben a fer l'acte sexual dins la catedral diversos cops. Josafat viu entre el complex de culpa religiós, el desig sexual més animal i la por de ser descobert. I intenta trencar amb la prostituta, però acaba embarallant-se i ell l'estimba escales de campanar avall i la mata. Després cerca infructuosament amagar el cadàver i l'acaba llançant a la torrentera. Al final, ja boig, es posa a tocar el flabiol per la catedral. Joaquim Ruyra era de família terratinent de Girona i dugué una vida discreta entre Blanes i Barcelona. Era un gran narrador, especialment de conte i novel·la breus, com demostren Jacober, que és la història d'una noia que es torna boja, Marines i boscatges o La parada, on hi ha un paisatge idealitzat, ple de mites i somnis, però també de descripcions realistes i personatges molt ben retratats. Tenia un gran domini de la llengua, sense vulgaritats, i amb mots del dialecte salat de Blanes. Víctor Català és el pseudònim masculí de Caterina Albert i Paradís, provinent d'una família de terratinents de l'Escala, a Girona, i amb una bona formació autodidàctica i molt lectora, tant de llibres catalans com europeus. Va viatjar molt, però era bastant solitària.
També tingué correspondència literària amb Maragall i Oller. El seu pseudònim neix d'un fet biogràfic. Va escriure el conte La infanticida, que explica com Nela, una boja al manicomi, relata com va matar la seva filla bastarda per por de la reacció del seu pare. Va dur el conte a un concurs i quan es va descobrir que era una dona, l'autora del conte, hi hagué un escàndol. Per això es va canviar el nom. Els seus contes estan recollits a drames rurals, ombrívoles i caires vius. En tots ells, i en la novel·la Solitud, que la va fer famosa, descriu ambients rurals agrestos, utilitza una llengua mascle i el tema és el destí fatalista de l'individu, que perd alguna cosa davant de la societat en massa i viu una recerca de la interioritat, especialment quan és una dona, a l'estil de Madame Bovary, Anna Karenina o La Regenta. Solitud va ser publicada com a novel·la de fulletó a la premsa en 1905. Va tenir molt èxit i fou traduïda a altres idiomes. És un gran poema en prosa, amb 18 capítols bastant autònoms. Explica que Mila acaba de casar-se amb el Maties, un home abúlic i candul, i van a treballar a una ermita de la muntanya. Ell no hi és sovint i ella vaga pel paisatge. Coneix el pastor Gaietà, que és madur, tendre, lligat a la terra i que sap contes i llegendes, i a qui ella admira molt i sembla enamorar-se'n. També hi ha l'Arnau, un adolescent que s'enamora d'ella, i el Baldiret, un nen petit que li desperta l'instint maternal. Però el personatge antagonista és l'ànima, un caçador de forma que fa por i l'espia. La Mila se sent insatisfeta pel seu marit i perquè tampoc no pot enamorar el pastor, però aquest acaba morint i ella és violada per l'ànima a l'ermita, de manera que acaba fugint de tot sola a la recerca de la llibertat i abandonant el marit i l'ermita. La llengua de l'obra és expressiva i commovedora i té 3 nivells diferents. Un nivell dialectal en boca del pastor, que representa l'artista de la paraula viva de Maragall, amb una parla inventada bastant per l'autora, però que s'assembla al parlar empordanès i rossellonès, i que només utilitza aquest personatge, és el seu idiolecte. Un nivell col·loquial en boca dels altres personatges i un nivell neutre, culte i elaborat en boca de la Mila, que és la narradora. El teatre català modernista triomfa des de 1895 gràcies al concepte d'art total, que unifica o conjunta el text, la música i les arts plàstiques. És un teatre irracional, fantasiós, amb l'individu lluitant contra la manca de llibertat, la submissió al grup. Imita els 2 grans corrents teatrals europeus nascuts del noruec Henrik Ibsen, que propugna el naturalisme, i del belga Maurice Maeterlinck, que és decadentista simbolista. Però tots 2 renoven les tècniques escèniques. El corrent naturalista i regeneracionista pertany Joan Puig i Ferrater, que cerca reformar la societat, i el corrent simbolista pertanyen Santiago Rusiñol i Adrià Gual, amb obres breus, plenes de poesia i de silencis, llums, la música d'Enric Morera o d'Amadeu Vives, efectes especials com ara titelles i ombres, etc. Santiago Rusiñol era fill d'una família dedicada al sector textil, orfe i enfrontat a l'avi, que volia que es dediqués al negoci familiar perquè ell volia ser pintor. Va anar a París de jove i dugué una vida bohèmia. Quan va tornar, va organitzar algunes de les 5 festes modernistes de Sitges, on tenia una casa d'estiueig que s'anomena Cau Ferrat perquè ell col·leccionava art de tota mena, des de pintures del Greco fins a ferros forjats. També feia tertúlia al bar-restaurant Els 4 Gats, a Barcelona. El 1893, Santiago Rusiñol, amb motiu de la inauguració del Cau Ferrat, va fer un discurs, que és la declaració programàtica del modernisme, exaltant el sentiment i l'art enfront del seny burgès i criticant l'art tradicional i comercial sense creativitat, proclamant l'art per l'art. Tenia mala salut i va acabar enretirat pintant jardins. La seva obra literària consta de novel·la i teatre, gènere al qual es dedica més i on fa drames, comèdies, farses, quadres lírics, etc. Era un autor planer, amb gran domini dels diàlegs i un estil viu i irònic. La seva obra té 3 etapes. L'etapa simbolista, amb obres com L'alegria que passa, del 1891, d'un sol acte, amb música de Morera, on hi ha un poble avorrit on viu en Joanet, que somia ser un heroi en una societat grisa, que és la prosa, i arriba un circ, que és la poesia, amb Zaira, una noia de qui s'enamora. Però com que el poble no s'interessa en el circ i no es desperta del seu ensopiment, el circ marxa. També fa Cigales i formigues, d'un sol acte, situada a l'edat mitjana, amb 2 comunitats, les cigales de la muntanya, primes i elegants, que viuen fent poesia, i les formigues del pla, treballadores malcarades i brutes. Ve una sequera i les formigues van a la muntanya on les cigales aconsegueixen que plogui, però les formigues se'n tornen a casa titllant-les de boges. L'etapa regeneracionista comença el 1900 i fa teatre sobre els conflictes de la societat. Llavors comença a tenir èxit. La seva millor obra és L'Héroe, del 1903, on critica les guerres colonials espanyoles.
perquè un noi simple, un heroi de guerra per les seves atrocitats a les Filipines, torna al poble i és adulat per tothom. Es dedica a beure i jugar a les cartes, gastant els diners estalviats per la seva família perquè el germà petit no anés a la mili. Acaba casat, embogit i mort per un treballador de l'empresa familiar amb el sabre honorífic que havia rebut com a héroe. És una obra sarcàstica. En l'última etapa, que és costumista, Rossinyol defensa un acord entre l'artista modernista i el món del treball burgès, perquè el creador necessita una feina per a sobreviure. Per això, Rossinyol comença a fer obres amb gran èxit popular i no tan intel·lectuals, basades en la ironia i la caricatura, com ara Els Jocs Florals de Can Prosa o L'Auca del senyor Esteve, que primer era una novel·la seva de 1907 i després la transformà en obra de teatre el 1912. Es tracta d'una comèdia en 5 actes i 10 quadres, com una auca d'una nissaga familiar al llarg dels 27 anys que narra. L'Estevet fill passa a ser l'Esteve i després el senyor Esteve a mesura que creix, igual que la senyora Tomassa, la seva dona. Conté una mica de l'autobiografia de Rossinyol, perquè la botiga La Puntual té el mateix nom que la fàbrica de la seva família i també ell volia ser artista d'amagat, com Ramonet, el net d'aquesta família que vol ser escultor. L'obra comença en 1850, quan neix el net, Ramonet, que diu que vol ser artista i el seu pare es desespera perquè considera que els artistes són pobres i dropos. Ramonet acaba desheretat, però al final el pare té un atac, fan les paus i li diu que li pagarà el marbre si a canvi treballa a la botiga de vetes i fils. Adrià Gual és un alt autor teatral, era pintor, gravador i dibuixant, i renovà el teatre català de forma global, dedicant-se a la direcció d'actors, l'ambientació i escenografia, etc. I també com a autor, director i pedagog teatral. La seva companyia es deia Teatre Íntim i també va crear l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, on Pompeu Fabra va fer-hi de professor de llengua i seria l'origen de l'Institut del Teatre actual. Va escriure Misteri de dolor el 1900, que va ser portada al cinema. Joan Puig i Ferrater era de Tarragona, fill bastard d'un terratinent. Va viure una intensa bohèmia negra a Reus i després a Barcelona, on imità Ibsen amb les seves obres de teatre. Més endavant anà a França, on vivia de la caritat, i quan va tornar es va dedicar al periodisme i a les editorials. Va haver d'exiliar-se amb la Guerra Civil a París i ja no va tornar mai. Als 50 anys demostrà que era un gran narrador amb Camins de França, però és més conegut pel seu teatre, regeneracionista o naturalista, com es veu a La dama enamorada de 1908 i també Aigües encantades del mateix any, on imita un enemic del poble d'Ibsen. Aigües encantades té 3 actes i explica la sequera esdevinguda en un poble de muntanya on la gent vol fer una missa per demanar la pluja a la Verge. Arriba un foraster que és enginyer i proposa una solució científica, que és dur l'aigua dels gorgs de la Verge cap a les terres de conreu. Cecília, la filla del terratinent del poble, Pere Amat, i símbol de la joventut renovadora, s'interessa per la idea, però veu que la gent vol linxar-lo perquè els gorgs són sagrats, pensen que s'hi fan miracles i no es poden tocar. El pare de Cecília la tanca a casa perquè no fugi amb ell, però ella prova d'escapar-se i es fa mal en saltar per la finestra. Llavors esclata un dur drama familiar sobre les condicions de vida de les dones, i Cecília acaba marxant a Barcelona amb l'enginyer. L'obra critica l'obscurantisme i la superstició, presentant una natura hostil, l'element heroic de Foraster i Cecília, una bona anàlisi psicològica dels personatges i un final escèptic sobre com és de difícil canviar el món. L'assaig modernista, dins de l'àmbit periodístic especialment, va rebre un gran impuls perquè gràcies a la Renaixença havien aparegut diversos diaris i revistes en català, tot i que continuaven ben vigents els escrits en castellà i els autors modernistes hi publicaven, com ara La Vanguardia o El Diari de Barcelona. La revista L'Avenç va consolidar el modernisme amb redactors radicals com Alexandre Cortada i moderats com Rossinyol i Casas. També va liderar la reforma lingüística i el catalanisme polític. Altres revistes modernistes, com Pèl i Ploma, Catalònia, Quatre Gats i Joventut estaven plenes d'il·lustracions modernistes. I les revistes satíriques L'Esquella de la Torratxa i La Campana de Gràcia van sobreviure fins als anys 30 del segle XX.